L'edició de maig i juny de la revista cultural i informativa L'Escalenc ja es pot adquirir als quioscos del municipi. En aquesta impressió, la portada fa homenatge a l'esperat retorn del Via Crucis 2022, que enguany s'ha pogut representar en plena normalitat i amb total èxit. Les primeres planes estan dedicades a la dimissió de l'exalcalde Víctor Puga. L'equip editorial es despedeix de Puga agraint el treball del seu mandat. Puga ha obert aquesta edició per darrer cop, dient que ha estat un honor ser regidor i alcalde de l'Escala. La publicació maig-juny recull les darreres novetats com el premi al millor xuxo del món de la pastisseria Jué al Fòrum Gastronòmic, la presentació del llibre de Rafael Bruguera, Els Maranges, i la ressenya a la publicació de la novel·la La foradada de Llum Saumell. A l'apartat Farigola i Romaní, per Pere Guanté, es demostra que L'Escalenc és una revista que està implicada amb l'actualitat i les causes de magnitud, tal i com l'acolliment i les campanyes d'ajut amb el conflicte d'Ucraïna. Lluís Ciprés, amb la col·laboració de PAH, L'Escala ens parla sobre la nova llei d'habitatge de Catalunya, donant la problemàtica existent al municipi en temes de sostres. La recerca sobre la batalla d'Empúries es continua afilant, aquest cop amb Sílvia Marimón, que relata el desplegament de naus romanes davant l'antiga ciutat grega d'Empúries i l'escenari de la disputa. També hi trobarem poemes, contes i articles d'opinió, així com un recull de les notícies més destacades, en format breu, un repàs de l'agenda d'activitats i les notícies esportives més rellevants. A l'interior de la contraportada trobarem els retrats de Quimet Palau i Tianet Callol i una fotografia grupal de l'any 1956 del grup de catecisme. La revista, com sempre, tanca amb els acudits de Vilamitjà i una imatge de Can Jué feta entre el 1926 i el 1928 per Josep Esquirol.